Hola, per les que no em coneixeu, em dic Vicenç i en aquest canal trobaràs tot d'opinions, pràctiques, tècniques, reflexions relacionades i vinculades amb la pràctica del ioga. I avui parlarem d'un tema o posarem mirada a un tema o reflexionarem sobre un tema que afecta un tant per cent molt elevat de la població i és el fet de no dormir bé, de no tindre un son reparador, de llevar-te amb poca vitalitat. En realitat hi ha un tant per cent molt elevat de la població que es troba que es desperta al dematí i no té vitalitat, per molts motius. Hi ha motius infinits, però en aquest vídeo igual trobaràs algunes pràctiques tècniques que et podran ser molt útils a l'hora d'incorporar-les i tindre un son reparador. No és un vídeo que el que et vulgui compartir només és teoria, sinó que el que et dic és també pràctiques, perquè moltes vegades davant dels nostres processos tenim una actitud passiva envers la nostra malaltia o el procés vital que estiguem passant. De fet, la paraula ja ho diu, no? Som pacients, anem al metge i som pacients. No, aquí el que es tracta és de ser actius envers el procés. I si no dorms bé, hi ha un problema, ja que el fet de dormir és una necessitat vital. De fet, conec 5 necessitats vitals. El respirar, menjar, beure, expulsar el que menges i el que beus i dormir. Aquestes 5, si no les pots fer, realment et mors. O sigui, dormir, quan un no pot dormir, ho sent molt. Llavors, si et pot interessar i vols seguir veient el vídeo, doncs igual trobaràs alguna eina. Si segueixes veient el vídeo, és que estàs interessada perquè igual no dorms bé, perquè igual et lleves, et dona la sensació que dorms però et lleves amb poca vitalitat, o també l'altra possibilitat és que de vegades et despertes una estona abans que et soni el despertador i et poses nerviosa i neguitosa. I per aquest problema també et compartiré eines que pots aplicar que et poden ser molt i molt útils. Com us deia, el dormir és una necessitat vital. O sigui, no cal que us expliqui el que passa quan no dorms bé. Ja sigui perquè tens canalla i no et deixen dormir, ja sigui perquè has passat un moment vital molt intens i et costa agafar el son, totes som conscients de com ens sentim quan no dormim bé i com ens sentim quan realment dormim bé. Llavors, com ens pot ajudar la pràctica del ioga amb tot això de dormir bé i descansar bé? És interessant veure que el dormir és un estat. Tu entres en un estat de son. Llavors, el que ens convida, moltes de les pràctiques que veurem avui, és a crear unes condicions per entrar en un estat de son. Moltes vegades comparteixo amb l'espai d'alumnes que totes hem pogut experimentar el fet de canvies els llençols i aquella nit dorms diferent. Hi ha coses externes que ens poden ajudar a entrar en un estat de son. Hi ha accions que un pot fer que ens poden ajudar a crear les condicions per entrar en aquest estat, en un estat de son. I una d'aquestes coses que ens poden ajudar són pràctiques físiques, pràctiques de respiració i pràctiques de relaxació. Com dèiem, el fet de poder crear aquestes condicions per entrar en un estat, com ens pot ajudar les pràctiques de ioga o algunes tècniques i pràctiques de ioga? Cal entendre que el ioga, o una part petita del ioga, utilitza el teu cos físic. Tenim el sistema motor esquelet, que hi podem incidir. Llavors, les pràctiques, tu pots incidir el sistema motor esquelet i incideix als altres sistemes. També podem incidir al sistema respiratori. Tu pots allargar la respiració, la pots escurçar, pots fer pràctiques de respiració i incidir en la respiració. O sigui, els dos sistemes que hi podem incidir és el motor esquelet i és el sistema respiratori. I tu quan insisteixes al sistema motor esquelet o respiratori, estàs incidint al sistema nerviós, estàs incidint al sistema endocrí i tots els altres sistemes. I això fa que, incorporant hàbits, estàs generant i creant les condicions per realment tindre un son reparador i llevar-te amb vitalitat. Molts més canvis vindran perquè en realitat aquestes pràctiques no estan pensades perquè dormis bé.
Però una de les conseqüències que pots experimentar a l'hora d'aplicar-les és que tindràs un son molt més reparador i els beneficis són infinits. Moltes vegades aquestes pràctiques són molt útils també per a les persones que passen altres processos d'enfermetat. De fet, estan relacionats i vinculats moltes de les malalties al fet de l'estrès i al fet de no dormir bé. Si ets una persona que passes per un procés d'enfermetat, el fet de dormir bé és imprescindible. De fet, observa una reserva natural. Tu quan agafes un espai natural i fas una reserva i permets que allà no hi incideixi els humans, té una capacitat de regeneració molt gran la natura i nosaltres som natura. Llavors aquests espais de dormir bé, però no només dormir bé, sinó alliberar-te de moltes de les tensions que tens de durant el dia i poder-les deixar anar abans d'entrar en un estat de son, els beneficis són molt grans. No dic que el fet de dormir bé et curi, però sí que pot ajudar molt en el teu procés d'enfermetat el fet de que tinguis un bon descans. No només és una necessitat vital per llevar-te i poder ser productiu, i no només productiu, sinó estar content i alegre a dues de les terceres parts de la vida, sinó que aquesta altra part de la vida, aquesta part de les tres, una, te la passes dormint. Llavors, que aquest espai sigui realment un lloc on el teu sistema es pugui restaurar, regenerar, renovar. Anem a veure ara quines pràctiques ens poden ajudar. Hi ha un curs de dormir que hi ha pràctiques físiques. Per exemple, hi ha postures de torsions. Les postures de torsions, si t'hi fixes, té una incidència a la columna vertebral. Hi ha pràctiques que quan tu les apliques el que ajuda és a equilibrar el teu sistema. I una de les maneres és incidint amb el teu cos físic. En pràctiques molt simples, com estar estirat al terra amb les cames arrepenjades a sobre del llit, et pot ajudar a baixar molt el ritme i les pulsacions. Llavors, les pràctiques físiques ens ajuden a equilibrar el sistema nerviós. Com us deia abans, a l'incidir al sistema motor-esquelet, estàs incidint als altres sistemes. I no requereix de pràctiques complexes que de vegades veiem del ioga, no? Com molt impossibles. No. Estic parlant de coses molt simples, de pràctiques que pots incorporar uns minuts abans de ficar-te al llit i que et poden ajudar a descarregar molta de la tensió que has acumulat durant el dia i que et poden ajudar a dormir molt millor. Una de les altres de les pràctiques que et pot ajudar és la respiració. És increïble. La pràctica de respiració, la inhalació està associada al sistema nerviós simpàtic. L'exhalació està associada al sistema nerviós parasimpàtic. I tu la respiració la pots fer equilibrada, la pots fer rítmica. Això fa que la teva ment s'equilibri, que el teu sistema s'equilibri. Però no només això, sinó que el que pots fer també és allargar molt més l'exhalació. El fet d'allargar molt més l'exhalació permets que tots els ritmes baixin. Tots els ritmes baixin. Hi ha d'altres pràctiques, com el brunzit de l'abella, que es diu Bhramari Pranayama, que està també en els cursos, que el que fa és baixar tot el soroll de la ment. Hem vist com ens pot ajudar la pràctica física, que podríem profunditzar molt més. Hem vist com ens pot ajudar la pràctica de respiració, que podríem aprofunditzar molt més. Com ens pot ajudar la pràctica de relaxació? Moltes de les persones que comencen la pràctica del ioga em diuen jo no em puc relaxar. No és veritat. Es tracta d'obrir-te a l'experiència. El fet de conscientment permetre alliberar tensions, que tu tens la mà tancada i voluntàriament la pots convidar a relaxar, doncs això ho podem fer-ho en moltes parts del nostre cos. Moltes de les tensions del dia somatitzen en el cos físic. El fet de permetre alliberar cada una de les tensions de cada una de les parts del teu cos fent tot un recorregut conscient és increïble els seus beneficis. Es van alliberant totes les tensions i es va generant totes unes condicions per realment entrar en un estat de son, però no entrar en l'estat de dormir, perquè tu vens del dia, tens acumulades un munt de tensions, et fiques a dormir i llavors no només no dorms, sinó que quan dorms somies moltes vegades amb les coses que t'han passat al dia i et lleves sense vitalitat. Si tu aprens a generar i a crear i a ser actiu en aquest procés de ficar-te al llit,
i aprendre a alliberar totes les tensions amb una relaxació, els seus beneficis són els que els has de palpar. Per molt que te'ls expliqui, quedarà amb una teoria més, no? Obre't a l'experiència d'experimentar-ho. Però no només això, sinó la relaxació també et pot ser molt útil, i a mi em passa de vegades. De fet, no només em passa, sinó que si hi ha un moment de la nit que vaig al llit, aprofito el moment de ficar-me al llit, no per directament ficar-me a dormir, sinó fer una relaxació, entrar en estats profuns on s'alliberen moltes tensions conscientment. Llavors, de vegades, hi ha persones que em diuen que em desperto una hora abans de que em soni el despertador i em poso molt nerviosa. Doncs aquell moment pot ser un bon moment per connectar amb una pràctica de relaxació. Igual no entraràs en un estat de son, però almenys no generaràs tot un seguit de neguit innecessari que et generarà tensió i que començaràs el dia amb mal peu, sinó que ja que t'has despertat una hora o 2 hores abans de que et sonés el despertador, aprofita per fer una relaxació conscient. Aprofita per aprofunditzar en la respiració, alliberar tensions i els beneficis són increïbles. Si tens les eines, obre't a fer-ho. Si no tens les eines, pots anar en espais on t'ensenyaran totes aquestes eines, però si vols també hi ha el curs. En la descripció d'aquest vídeo trobareu els enllaços del curs de dormir, el curs de la gestió de l'estrès i de meditació. I de fet, perquè puguis incorporar-ho, el preu d'aquests cursos, del dormir millor i de la gestió de l'estrès, està rebaixat, està ofertat. Perquè per molt poc preu tinguis tot un seguit de guia de pràctiques físiques, de respiracions i de relaxacions que les podràs utilitzar, si vols, des del mòbil. I un cop tinguis incorporades aquestes tècniques, aquestes pràctiques, et serà fàcil de fer-ho sense cap eina. De fet, en aquests cursos hi ha altres propostes que et podran ser molt útils a l'hora d'incorporar el son, com quins tipus de llits. Col·laboro amb el Carles Casas, un ecomatalasser que, si no el coneixeu, val molt la pena. Una de les coses que es pot utilitzar, per exemple, són banys d'aigua calenta amb sal, fa l'efecte osmosis. Hi ha moltes coses que es comparteixen en aquests cursos que podràs incorporar si et ressonen i que et poden ser molt útils. Així que no hi ha excuses per ser actiu dins del teu procés de dormir molt millor, i si dorms molt millor, la vida la vius molt més plena. O sigui que moltes gràcies si has arribat fins aquí. Si creus que et puc ajudar amb alguna cosa, també trobaràs l'enllaç al meu contacte, i si vols deixar algun comentari a la descripció serà benvingut sempre que sigui constructiu. O sigui que seguim amb la pràctica. Salut!